Bones, família! Soc en Pau, de la Sobirana Cooperativa, i estem aquí a Santa Coloma de Farners, en el nostre obrador acabat d'estrenar. I res, nosaltres ens dediquem a fer licors artesans i tradicionals i també a fer activitats guiades pel món de la ratafia i de tots els licors nostrats de la nostra terra. I per fer aquesta feina nosaltres ens basem en una cosa que en diem sobirania etílica, que és l'adaptació de la sobirania alimentària en el món dels licors. I com s'entén això? S'entén amb produir licors basats en el territori, que siguin un exemple del nostre paisatge, produïts amb criteris d'economia social i solidària, en ecològic, en silvestre, etc. Llavors, ara mateix nosaltres tenim aquests licors, que són la penjadera penjada, fets amb aquests criteris. La nostra idea és començar a produir tots aquests licors que ens criden l'atenció i que trobem en les llibretes i apunts dels nostres avis i de la gent gran. Llavors, si participeu en aquest Verkami, ens podreu ajudar a continuar fent aquesta tasca de recuperar licors ancestrals i a trobar un paradigma nou en la nostra forma de consumir l'alcohol. Esperem que participeu i deixeu uns calorons en aquesta bona gent de xermà.